enhorabona. La Zoe, que guanya aquesta cursa de 3 quilòmetres. Venia participant en aquest recorregut de 3 i arriba el germà de la guanyadora, la Zoe Escobar. Molt bé, Cora, també. Molts joves, els atletes que van arribant de moment a aquest punt. Arriba l'Alfonso, molt bé. Arribada de l'Arnau, també un jove participant. Arriba la Blau, molt bé. I el Carles, felicitats, Carles Castelló, amb les seves criatures. Més participants del Cocotrilos, el Xavi, el Roger. Van creuant la línia de meta, el Marc. Amb nosaltres ara mateix arribant. I el José Luis, de l'Efarrún. La Mariona i el Xavi. Els participants com la Núria, que arriba ara mateix. Ara et deixo, Núria. Jan, felicitats a aquest jove participant. Sílvia també acabant la cursa. I el Joan Segura de la Generalitat. Joan, vine cap aquí, vine. L'Anna també amb nosaltres. Joan, vine. La Irina, el Joan i el Marc. Felicitats, nois. Joan, què t'ha semblat en aquestes paraules, en aquesta arribada? Joan Segura, representant territorial d'Esports de Lleida, de la Generalitat. La Clàudia, el Joel, més participants. Arriba l'Aleix, la Cèlia, la Berta i el Jordi Muñoz. Benvingut, Jordi. El Pol i el Xavi, finalitzant aquesta. Ens arriba el Jaume. La Georgina, el Marçal, el Jesús, la Laia, el David i la Clàudia. Molt bé, família. Un xip de lloguer, sisplau, recordeu retornar-lo. Marta, enhorabona. No veig els noms. El Jair, l'Andrés i la Georgina. Vinga, dorsals filles. I arriba també el Gerard i la Maria. Cansats o no, família? Michel, com ha anat això, Gerard? Cansat o no? Del Robert, l'Alba, l'Eliseu i la Marta. Vinga, més arribades. Josep, la Sílvia i l'Ignasi, el director de UAU Ràdio, la nostra emissora oficial de la cursa dels Templers Plus 3. Lídia, felicitats, Javi, Alba, Núria, Joana, la Diana i el Vicent, felicitats. Sortida aquest jove participant, que també va molt bé. La Núria. Arriba el Pau, l'Ester, la Mariona i la Joana. Felicitats, mare i filla, en aquest recorregut de 3 quilòmetres. Ivan i Laia, molt bé. Alba, Araceli, Anna, felicitats. Vinga, som-hi, més arribades. La Carla, la Montse, la Lorena i la Neus. Van arribant més participants i el tant. Recordeu, quan aneu arribant participants, a recuperar forces en aquest avituallament. I la Yanai, company Geneque, bon dia. El Jaume i el Joan. Felicitats a tots dos. I ara tots els participants, com la Núria i el Jordi. Enhorabona, Jordi. I molts aliments. Amb la Mireia. Ha arribat també la Montse i la seva amiga Mariona. Aquest jovenet també que creua la meta a tota velocitat, el Joan. Felicitats, Joan. I l'Ares. Mira la Cristina com s'esforça també. I l'Asunción, 3 quilòmetres. Apa, missió complida. Felicitats, Montserrat, també arribant aquí a final de l'Arnau. Molt bé, Eduardo. De la família i amics. Enhorabona a tots. La Maria, la Marta, l'Aran i el pare, com se diu? El David. Elisabet, de Plus 3, gràcies també per haver-te animat a participar en un avituallament fantàstic, ja ho veuràs. De la Berta i el seu company, el David i l'Alba. Enhorabona, David. Aquí teniu a la mà. Felicitats, David, per partida doble, per la cursa i per partit d'ahir. Tots alhora aquí a la meta, amb la Mireia, la seva germaneta i el pare. La Sandra, la Júlia, felicitats. Arriba el Josep, l'Imma, enhorabona per ella, i el Miguel i la Eva. Felicitats, Lions! I tants que pots.
Molt bé. Brena, Patricia, felicitats, noies. Vinga, els últims metres, tothom corrent, creuant la meta, a bon ritme. Teresa, Maria José, felicitats també. I aquesta família encapçalada pel Magí. Enhorabona. Mercè, benvinguda a meta. Vinga, som-hi, anem a recuperar. Aquí hi ha la degustació de productes. Tot bé, tot controlat. I enhorabona, eh? És la vostra primera cursa? Doncs la Fabiola, que arriba ara mateix. Corredores, que arriben ara mateix. I aquí felicitem. Guanyador, aplaudiments pel guanyador d'aquesta cursa Templers 2019 és l'Àlex, amb 33 minuts i 41 segons. Enhorabona, Àlex. I és l'Antoni Carulla, amb 34 minuts i 25 segons. I el Salvador Massip, Joan. Per tant, ja tenim el podi de Marc, que ha fet també una grandíssima cursa, i el Sergi Escobar, arribant en 5a posició. Arribada del Sergi Escobar amb 35 minuts i 25 segons. Arribada del Cristian del Mai Parem, que també. I l'Arnau arribant a meta. Del Xavi i l'Albert. Sicoris. Molt bé. Emissora oficial. Arribada del Sergi. I fer la cursa en 37 minuts i 10 segons. Encaixada d'abans amb el director de l'ECA, Pep. Arriba ara mateix el Sergi i el Joan, aturant el cronòmetre amb 37 minuts. Marc, molt bé, Marc. No és fàcil aquesta última pujada i a més, si busques encara un bon temps, doncs encara és més difícil. Veiem aquest dorsal del Jorge. Arriba el José i el Marc. Molt bé, nois. Molt bona cursa, de veritat. Felicitats. Passada. Arribant a meta. L'Anxo. Felicitats, Anxo. El Xavi amb nosaltres ara mateix. I el Josep, també uns dels clàssics de les curses de Lleida, del món de l'atletisme. Enhorabona, Josep. Estic, us hem preparat. Arriba el Francesc aturant els... Felicitats, Ventura. I un altre Josep Maria Verd. El Josep Maria. Molt bé, noi. Molt bona cursa. I el Juanma. Déu-n'hi-do, també el Juanma. I atenció a aquest atleta del Mai Parem, que arriba sprintant. Encara li queden forces al Miguel i al Xavi. Arribada del Joan, el Víctor i el Francesc. El Joan i el Felipe. Molt bé, Felipe, del Borges, Club Atlètic Borges. I un altre atleta del Runners, Balaguer, Josep Maria. Arribant ara en aquests instants el John. I atenció, ara sí veiem la banderola que marca, no, és la llebre, és la llebre. És el Vicent, ens arriba el Gerard, l'Héctor, molt bé, Héctor. I atenció, felicitats, veí. Arribada del Dani, molt bé, Dani. Jan Jordi, un altre Lion que creua la meta, abans ho han fet el Miguel i l'Eva. Arriba el Joan. I el Marc. Arribada del Jordi, l'Oriol. Felicitats al Josep. I atenció, quin grapat de corredors que ens arriba ara mateix, sprintant com el Joan Ramon, el Joel, el Felip i el Sergi. Vinga, més arribades. Pendents de l'arribada d'aquesta noia. El Javier, el Toni, el Gabriel. Ens arriba l'Antoni, creuant la meta el Santi, l'Edu. Déu-n'hi-do, ara sí, un bon grapat d'atletes. L'Isidro, del Trota, el David del quilòmetre 0, l'Steven Calzada, també un dels clàssics, el Camilo, el Vicenç i el Miquel. Molt bé. L'Antonio, arriba l'Ivo Sanull i la primera noia, però és l'acompanyant, no participa. Arribada de l'Ivo Renault, un any més, concessionari Renault a Lleida. Arribada de l'Albert, aquest pare arrossegant el seu fill amb el cotxet, el Carles. I ara sí, a Josep Maria, el Joan i la primera noia. Posem la cinta, arriba la primera noia. Aplaudiments per l'Anna, que guanya la cursa Templers 2019. L'Oriol, aquest participant de Plus Fresc, no veiem el dorsal. Jorge, vinga, últims metres. El Santi. I aquest atleta que s'esforça apretant les dents, el Kiko.
Molt bé, Francisco, també creuant la línia d'arribada. Enhorabona, Francisco. Josep Antoni del quilòmetre 0 amb nosaltres. Atenció que arriba una altra noia. És la Núria, segona classificada, la Núria. L'Àlvaro amb nosaltres aquí a la meta i aquest atleta de l'Eque que arriba ara mateix és l'Oriol. Felicitats, Oriol, molt bé. Portem ara mateix 42 minuts, 45 segons. Arribades que s'estan produint com la del Dani. I a tots els participants. I a la degustació dels productes de la terra. Arriba el David i molt embalat l'Òscar. Quina rapidesa, mare meva. Com es nota que té uns quants anys menys que nosaltres, Pep? Arriba el David. Aquest atleta, aviam si podem veure el Juan Manuel, el Xavi, el Ferran amb nosaltres, el Juan Carlos, de l'Eque Trail Running, el Josep Maria, amb nosaltres Antoni i el Joan Martínez, de Samic. Enhorabona, Joan. Felicitats al Ivan i al Salvador, que també ha fet una cursa increïble. Rodrigo, moltes felicitats. Néstor, moltíssimes felicitats també a tu. Portem 43 minuts de cursa, nois i noies. Diego i Jordi, moltes felicitats, Oriol. Vinga, vinga, qui tenim aquí? Tenim el Carles i tenim l'Àngel. Raül, benvingut a meta del Cocotrilo. I la tercera noia, la Carmen. Arribaron 44 minuts. Jordi, moltes felicitats. Àlex, benvingut a la línia de meta. L'Adrià, que també el tenim aquí. Gràcies, Francisco. Macià, Borja. Més atletes que van creuant la línia d'arribada d'aquesta cursa Templers Plus Fresc 2019. Miquel Àngel. El Joan, ara mateix arribant d'Eduard. I a la carta. Recordeu que lloguer aquí a la carta. L'Àlex, la Marina, molt bé Marina, bona cursa, el Francesc. Arribada del Joan, el Pau. Enhorabona aquesta atleta, la Mireia, el Roger, el Gonzalo. Més participants com el Jesús. Aquí felicitem per aquesta gran... El Gonzalo, que s'ha sortit en aquest sprint final. El Ramon i la Lucía. També amb nosaltres finalitzant aquesta distància de 10 quilòmetres. El Roberto. El Lluís, felicitats també. José, Xavier, benvingut. I aquest atleta del Plus Fresc, el Josué. Som-hi, participant de l'Eque. Roger, gràcies. Un any més. Isidre, el Juanín, el Carlos, el Marc i la Llebre, el José. Gràcies. Moltíssimes felicitats també a tu i al Josep Maria. Benvingut, Josep Maria. Ens arriba l'Anna i el Daniel. Vinga amb nosaltres els dos Jordis. Recordeu deixar el vostre xip que teniu just a la sortida de l'avituallament. Braç amunt del Xavi i del Robert, finalitzant la cursa. Molt bé, nois. L'Ivan, el Joan també. Enhorabona, Joan. El Xavi i la Marta. Benvinguts a meta, atletes. Gràcies. Els nostres companys de Genaro Massot Shoot Photo Factory al passeig de Ronda, ben a prop de la plaça Europa. Genaro Massot Shoot Photo Factory. Enregistrant i fent fotos d'aquesta cursa. Arribada del Jordi, el Josep, el Francisco i la Montse Puig. Ara sí, ho he dit bé. Gràcies, Núria. L'Alejandro i l'Estelian. Ha arribat també amb el Guillem. Molt bé, nois, molt bé. I aquesta atleta que també creua la línia d'arribada en aquests instants és la Montse i el Samu. Arriba el Samu, company dels pares de l'AEM. Enhorabona, Samu, gran cursa. El Gerard, el Miquel Àngel i un altre Miquel Àngel també arribant aquí a la línia de meta, com ho fa ara mateix el Ricard. Felicitats a la Núria, el Joan i el Ramon dels Trotallonàtics. Xavi, Miquel, Ferran.
Moltíssimes felicitats. Jordi, va per tu també. Un altre Jordi, Jordi Reguant. I el Jonathan, campió. Gerard, molt bé. Sergio, Francisco Javier, enhorabona. I aquest pare amb el seu fillet és el Jaume, Marià, el Jordi. I ens arriba el Robert de Leque. Gràcies, Robert. Un any més aquí a la cursa Templers. A línia de meta el Josep, aturant el seu cronòmetre. Amb 48 minuts portem ara mateix l'Eric, l'Enric i el Daniel, amb l'Andrés, que arriba ara el Sergi. Molt bé, Sergi. Juli, la Mijaela, el Toni, Gerard. Benvinguts a tots a meta, Eduardo. El Josep Maria i el Mario, del Plus Fresc. Molt bé, Mario. Recordeu que ara mateix portem 48 minuts i mig des que hem donat la sortida. Ventura, benvingut. Davinia, la Davinia. Joan, molt bé. L'Aaron, ens arriba l'Íñigo. Felicitats a la Juani, també. Al Rubén i al Ferran. El Carles també felicitem. I aquest atleta, que és el Jordi. Benvinguda a meta, Rebeca. Molt bé, felicitats. L'Andrés, el Javi i un altre Javi. Felicitats, nois. Òscar, molt bona cursa, molt bona. El Giovanni, el Robert, la Mari Carme, el Joan Carles. Arribades de l'Evarist, del Miquel. Molt bé, corredors, aquesta pujada final que ja l'heu guanyat. El Josep, arribant ara mateix, aquest atleta és l'Albert, el Jordi i el Javi Montanyola. Enhorabona, Javi, per aquesta bona cursa que has fet com el Mario. Som-hi, Fernando, que això ja ho tenim, ara sí. Arribant a meta. Benvingudes. I l'Àngel també molt ben acompanyat. Àngel, els teus fills, la Laura. Vinga, més participants. Run your wall. El Dani, el Jonathan, el Borja. I ara sí, la Montse Puig, la nostra llebre, dels 50 minuts, que ha arribat al moment exacte. Amb l'Eufemio i l'Emili. Arribant també l'Àlex. Enhorabona, Àlex. El John Jairo, el Jordi, l'Eva i la Irene. Noies, molt bé. Una altra noia del Trota Llunàtics. Arribada de Lluís Pagano, molt bé, Lluís. Guillermo, Eugeni, Josep Ramon, Carles. Aquest pare també amb el seu fill. La Irina, el Luciano, el Gerard amb cadira de rodes, el Ramon. Maria José, molt bé, Rosa. Amb nosaltres aquí a l'arribada el Carlos. Molt bé, Carlos. 51 minuts de cursa portem. Arriba l'Enric, el Daniel, l'Ivan i el Gilbert. Aquest atleta, el Víctor, la Montse, molt bé, Montse, l'Ivan i la Carme. Felicitats, Carme. I felicitats, David i Pau. Molt bona cursa, nois. Braços amunt de l'Isaac i la Mary. La Consol arribant amb el Joan Carles. I el Toni de l'Eque fent la cursa de 10 quilòmetres amb l'Eva. Braços amunt de l'Isaac i la Mary. La Consol arribant amb el Joan Carles. I el Toni de l'Eque fent la cursa de 10 quilòmetres amb l'Eva. Àlex. Arriba la Merche i el Carlos. Josep Maria, felicitats també per aquesta cursa que has fet. Sí, senyor. Molt bé, David. Aquest pare amb la seva petitona, el Carles, el Joan, molt bé. Benvingut a meta. I gràcies per venir a participar a la cursa Templers Plus Fresc. El Rafael, que finalitza ara mateix la cursa. Ho fa l'Albert també. La Hanan, l'Andreu, el Wesley i la Maria Àngeles. Carles, molt bona cursa també. Felicitats, Laura i José. Aviam aquest dorsal, la Bel. Enhorabona, Bel. L'atleta aquest de Fruitona. Et diu? Dorsal. La Marta arriba amb les seves companyes de l'Eque. El Manuel. I gràcies a tota la gent de l'Eque, tots els tres. Jorge Javier, felicitats, Manuel.
Vinga, anem a recuperar forces. Manuel, ja veuràs quina meravella l'avituallament d'aquest any. El Marc, el Juanjo i aquesta noia que també finalitza. L'Uval, felicitats Uval. L'Adrià posant punt i final també aquesta distància de 10 quilòmetres, arribades que estem vivint en directe aquí al Castell de Templers, el Tito, la Mercè i l'Alexandre. Felicitats Ricard per la teva cursa també. Patricia, molt bé. I el Josué, que també finalitza la cursa. Molt bé, Josué, gràcies. Helena i Carlos i tota la tropa del quilòmetre 0. Felicitats, nois, arribant conjuntament com cada any. Molt bé. La Berta i l'Ariadna. Molt bé, noies. La Lou, felicitats, Lou. Aquestes noies, la Marta, que arriba ara mateix, aquesta família. La família Vallès amb la Llúcia, el Jordi Vallès, els seus fills, el Javi, el Josep, el Roger, el Joel, el Javi i la nostra llebre, l'Helena, dels 55 minuts. T'has avançat, Helena. T'has avançat un minut. Res perquè sabem que volien arribar un minut abans. El Titus, molt bé, Titus. I el Josep i l'Alfons, molt bé. Rubén, enhorabona també per a la Mar, també que arriba en aquests instants. Arribada del Daniel, amb la seva filla. Feliz 26 cumpleaños, hija, te quiero. ¿Dónde está? Arribada d'aquests dos atletes de l'Eque. El Miquel Àngel, enhorabona Arnau. Felicitats també per la teva cursa. Amb la Rosa, el Jordi i la Marina. Felicitats. Arribada de la Samantha. I la Lip que us oferim en aquesta arribada. El Gregori arriba d'Aliments de Lleida. Arribada de la Mar. I aquests tres corredors del quilòmetre 0, l'Arnau, el Julià i l'Àngels. Enhorabona a la Gemma també, que ha creuat la línia d'arribada ara mateix. I el Javi, felicitats. Josep Maria, benvingut també a la línia de meta. El Jordi del Mai Parem, el Gerard, la Cecília i el seu company, el Jordi. Enhorabona. Antoni, enhorabona, Antoni Postiu. L'Anna, felicitats també. I el Vicente Nuevo, que arriba com nou. L'Andreu, el Gerard, la Sara, l'Esterim a Megafonia. Arribada del Jordi, la Sara i l'Eduard. Felicitats. Felicitats, Jordi. Arribada de l'Edu, molt bé. Caram, i aquí tenim el Diego i a la Pilar. Enhorabona, gràcies, Diego, per venir a participar a la cursa. Aquest any no com a batucada, sinó com a atleta. També està aquí la Paula, molt bé. Enhorabona, ja s'ha acabat. Enhorabona al Jaume i a l'Anna, felicitats. A l'Estella i al Carlos. Enhorabona, Xavier, per finalitzar el Miquel Àngel i el Ricard també. Felicitats a l'Andrés i al Joan, que arriba ara mateix. Enhorabona, Joan. Enhorabona, que acaba ara mateix la cursa. Finalitza també el Jaume. La Imma, enhorabona Imma, la Núria i el Robert. A tots tres, felicitats. I ens arriba la Gina. Felicitats, Gina. Una altra cursa més. Enhorabona. I aquests dos corredors templers, amb la creu dels templers del Fernando i l'Eva. Felicitats a tots dos, parella. L'Agnieszka, felicitats. Josep Maria, benvingut a la línia de meta, aquest atleta també, que ens arriba ara mateix, que és el Kilian. La Laia, per molts anys Laia, finalitzant la cursa. Una més. Enhorabona a la Patrícia i a l'Albert. Arribada. La Núria. Vinga, més noms, més participants com l'Anna i el Marc Roset, la nostra llebre dels 60 minuts, clavant aquest temps. Felicitats també. Gràcies per venir a participar a la cursa Templers. Per tornar cap a casa, doncs, allà estan a la vostra disposició. La Laura i la Maria. Les dutxes, com dèiem, una mica. Enhorabona, Mireia, també, per la teva cursa. Jaume, Albert, Marta i Manel,
Benvinguts aquí a la línia de meta, Anna. Enhorabona, Carlos. Arnau, el Robert i el Borja, el Roger i el Borja Cerdà. Felicitats, nois. Benvinguda, Esther. Cadira de rodes. Els participants amb cadira de rodes, enhorabona, gràcies a Egoio. I el David, amb el seu gos. Arribada de l'Eduard, la Laura i l'Elisabet. Felicitats. Enhorabona, Antoni. Abans degustant aquests productes de la terra, ens arriba el Rosendo i el Ramon Vilella, arribant a meta. Enhorabona, Ramon. Vine, Ramon, vine. La Rebeca de l'avituallament. Felicitats, Verònica i Rubén. Benvinguda, Carol. Animar una mica en aquests últims metres dels participants. Gràcies també a la Guàrdia Urbana, encapçalada pel senyor Ribelles. Gràcies a tot el desplegament de la Guàrdia